Soc la Núria de Bosch, soc artista multidisciplinar i treballo sobretot des de l'àmbit audiovisual, des de la fotografia, el vídeo i la instal·lació, intentant generar un diàleg entre aquestes disciplines. Des de petita que em va interessar l'art, m'agradava molt pintar o dibuixar i a poc vaig anar anant més cap a lo visual i em vaig interessar per la fotografia. I després vaig estudiar fotografia i després Belles Arts, que em va permetre entendre una mica la connexió entre tot. El que m'interessa més del camp visual és que la imatge la puc portar a altres espais i la puc intervenir des de la pintura o la puc utilitzar amb el collage. Llavors m'interessa com aquest conjunt de llenguatges que pots portar la imatge més enllà de la seva integritat. Actualment estic treballant en un projecte titulat Una mirada al devenir de la ferida i tracta una mica sobre els processos de transformació del territori i la memòria col·lectiva lligada a aquests processos. I al final com que parteixo de la meva pròpia experiència personal per arribar a una qüestió col·lectiva de com ens afecta a tots i totes habitar el territori, de quina manera ho fem i què té a veure això amb la nostra identitat. El que m'ha fet plantejar-me aquest projecte ha estat una mica aquesta necessitat de rescatar les memòries col·lectives lligades a un territori del qual n'ha sortit en general un únic relat, que ha estat imposat i que ha deixat de banda aquestes altres històries. Estic treballant en una part més col·laborativa del projecte. La idea és que puguin sorgir ressonàncies col·lectives a partir d'una experiència que neix de lo personal. Llavors, buscant una mica aquest ressò col·lectiu, m'interessa activar el projecte a través d'un taller amb les persones que vinguin a visitar el projecte, intentar expandir-lo una mica cap a aquesta col·lectivitat. El 7 de juny em podreu trobar al Festival Niu.